Sigo. El motiu de la boda, el senyor Capuleto organitza una festa... Au, Tibal, que s'ha rat el pavillon. Sí, és qui, una mica, porta un fill de la nit, el té un mini micro. Va, preparats. 3, 2, 1, acció. La ciutat està. Surti, Romeo, de pressa, o altament, si és trobat, perdrà la cara. La Maria? És un paret nato. Benvinguts, cavallers i les velles dames. Ja veig que no em conec cap. Això, minyó, de ser mai que fes la cara. Un mot al... Ai! Au, Tibal, que s'ha rat el conseller. Els teus llavis dels meus... Trauré el pecat. Tinguem molt bona tarda. Home, Julieta. Tu em digues això, però què t'ha passat? Però se m'ha caigut. Acció. Acció. En efecte, mai no estaré contenta de Romeu fins que el vegi mort. Ai. Bé, ja.